tenim un equip que juga junt a futbol sala i teníem dos, la portera i la Mariona, que sí que havien tocat una miqueta de platja, però tota la resta era la primera vegada i eren sensacions diferents, normes diferents, no sabien les posicions, pobretes meves, no havien pogut fer cap entreno, és veritat que entre elles sí que han estat jugant un any, però s'han passat molt bé, han donat la cara. El Roses és un equip que guanyarà molt perquè ho fa molt bé i sempre estan allà entrenant i són de les que sempre estan allà lluitant per tot. Així que estic molt orgullosa que hagin arribat fins aquí i res, seguir lluitant per tot. Ha estat fantàstic, la veritat. Bueno, a veure, ha sigut molt difícil. Sabíem que jugàvem contra un equip de jugadores que porten temps entrenant i per nosaltres era un repte, però crec que hem estat una estoneta per davant el marcador. Les sensacions eren boníssimes, estaven mortes, però bueno, ha sigut una experiència espectacular. Bueno, el nivell ha estat molt alt, la veritat és que ha estat molt equilibrat, m'ha agradat molt. La final ha sigut molt divertida, hem estat allà tota l'estona i molt contenta perquè cada vegada puja més el nivell en juvenil, en amateur, i això m'agrada. La veritat és que aquest any han hagut equips nous i la veritat és que ha pujat el nivell. Sí que faltava jugadores del Bonaire que s'ha notat, però tot i així la final crec que ha estat bastant competida.